Anem a fer un circuit en el que microbit ens indica, treballa com un nivell, per a que nivelli. Anem a fer-ho perquè nivellador, perquè microbit té una cosa que es diu acceleròmetre, que això ens permet saber la inclinació que té, la posició. Aleshores, per fer-lo, vaig aquí, un per sempre, i poso les condicions. Les condicions són si complís tal cosa, si es complís tal cosa i si es complís l'altra condició. La condició primera, tenim que tindre la sortida, que és l'acceleròmetre. A l'entrada aquí tenim l'acceleròmetre, que és això d'aquí, que ens permetrà el poder saber la posició. Aleshores, poso aquí la condició que l'acceleròmetre, si té una posició de menys 50, es pot després modificar, que aparega a la pantalla una fletxa indicant que jo tinc que posar, tinc que inclinar-me en aquesta altra direcció, tinc que, per anar equilibrant el microbit, el tinc que canviar de posició per a que em diga, estiga nivellat, que és el que volem. L'altre és l'altra condició, que duplico aquí, duplico aquest, així, este el puc tirar a la basura. Tenim ara una condició, aquesta té que ser el contrari, doncs que siga menor que de 50 positiu. En 50 positiu, doncs diu que té que posar l'altra fetge. Anem a provar-lo, encara no està complet, però ja anem a provar-lo, que si jo inclino cap aquí, me diu la fletxa que tinc que inclinar-ho en direcció contrària, i si inclino en direcció contrària, doncs m'està dient que tinc que posar-lo. Ara què faltaria? Doncs algo que em diga que està ben nivellat, perquè ara només o està en una direcció o en l'altra. Com li puc dir que estiga tot ben nivellat? Doncs necessito utilitzar una condició doble, que es complisquen dues condicions. Per una banda aquesta i per l'altra aquesta. Aleshores, aquí tinc que posar si la condició primera que siga menor que aquí, que menys 50. I aquí que 50, que estiga comprès entre menys 50 i 50. Si es compleix això, vol dir que estarà nivellat. Ara tinc que posar un missatge per a que diga que microbit està anivellat. Doncs podem posar unes línies per indicar que està en nivell. D'acord? Anem a veure si funciona. Ara m'està dient que està nivellat. Si ho giro cap aquí, me diu, no, tens que anar en direcció contrària. Si no es veu bé, ho posem així millor. Si microbit està cap a aquesta direcció i si està horitzontal, doncs està en la posició correcta i ja ho tenim. Si volem que la fletxa estigui tota completa, doncs ho modifico i ja tenim que hem utilitzat un acceleròmetre que ens indica si això està movent-se i ens pot servir per a fer aquest programa o molts altres. D'acord? Doncs bé, és aquest programa.